A la Lliga Irlandesa de Futbol juguen 4 equips de Dublín, per la qual cosa es disputen molts derbis, enguany 24, però el derbi per excel·lència és, sens dubte, el que enfronta el Bohemian Football Club amb el Shamrock Rovers, atès que molts el veuen com un enfrontament entre el nord i el sud de la ciutat. Això sí, amb permís dels altres dos equips de la capital, el St. Patrick's Athletic i el Shelbourne. En aquest sentit, el Bohemian ha desplegat una pancarta que deia que el nord de Dublín és meravellós, mentre que els afeccionats del Shamrock Rovers, que aquest vespre s'han desplaçat fins al Dalymount Park, n'han desplegat una en gaèlic que deia Mowalia Mohri, la meva ciutat, el meu cor. La primera jugada de perill ha estat per al Shamrock, quan Aaron Green ha entrat per la banda esquerra de l'àrea, ha xutat, però Kasper Schoraska, estirant cames i braços, ha rebutjat la pilota amb el peu. El Bohemian s'ha avançat al marcador després que el xut del porter Leon Puls, allunyant la pilota, hagi estat interceptat per Jordan Flores amb el cap. James Akitunde, que controla amb el pit, baixa la pilota, passada cap a Filip Piszczek, que fa un control amb el peu dret i xuta amb l'esquerra, superant Puls per dalt. Òbviament, això ha desfermat l'eufòria al Dalymount Park, que abans del partit no les tenia totes després de perdre a la jornada anterior contra el Dundalk, el QE, i veient la trajectòria ascendent del Shamrock, que dilluns havia golejat el Drogheda per 4-0. Uns minuts després, el Bohemian ha estat a punt de fer el segon. Akitunde, que recupera la pilota al mig del camp, passada cap a Piszczek i desmarcada de Dale Rooney, que mira de sorprendre Puls amb un xut creuat elevat que surt fregant el pal. De tota manera, el Shamrock, campió vigent i amb fusta de campió, no s'ha arronsat i al minut 43, recuperació al mig del camp de Darren Nugent, passada cap a Green, que centra arredant el rebuig de Paddy Kirk i Johnny Kenny, que marca a plaer. A la segona part, el Shamrock ha pres la iniciativa, es veia clarament que hi creia més que no pas el Bohemian, tot i que la intensitat de la primera part ha començat a passar factura als dos equips, amb passades sense gaire sentit. Durant el tram final del derbi, les temptatives de marcar gol d'uns i altres han acabat en no res i el repartiment de punts és un resultat just pel que s'ha vist al camp. A la classificació, el Shamrock continua segon, a 2 punts del Shelbourne, i el Bohemian quart, a 6 punts del líder, tot i que amb un partit menys.